Aquí poden estar-se hores i hores pintant, sense l'amenaça de policia ni de multes. Murs sense fronteres és un projecte de l'Associació de Veïns de Trinitat Nova. Grafiters i veïns acorden on es pot pintar, quin serà el disseny i els colors que s'utilitzin. Així eviten les pintades ràpides i amb poca dedicació, com ara les signatures. Porque requiere menos tiempo, así evaden mejor a la policía, por decirlo de alguna manera, entonces el arte del mural se pierde un poco. Luchar contra esto es una forma de darles un material, darles unos espacios con permiso y que ellos puedan desarrollar algo más artístico que no una firma, digamos. Als dibuixos solen aparèixer elements que identifiquin el barri, com ara l'Ateneu. Els tallers serveixen també per donar alternatives als joves en una zona castigada per la falta d'infraestructures. Está sufriendo las obras del metro, digamos que en infraestructura prácticamente no tiene nada, no tiene casal, que bueno, en Nou Barris es muy típico que haya casales. Y sobre todo eso también que también la policía y la administración está muy dura en el tema de graffiti. En total hi participen 10 joves entre els 13 i els 18 anys. Alguns, com l'Alejandro, reconeixen que alguna vegada s'han saltat les normes i han pintat al carrer, sobretot per falta d'espais, però prefereixen treballar amb tranquil·litat i amb temps. Hombre, sí, porque hay cosas que no puedes pintar. Hay sitios que si pintas, es que depende del sitio de la multa más grave o más normal. Entonces te arriesgas mucho. Y aquí lo que podemos hacer es pintar tranquilos porque nos dan permiso i bueno, ja està. En alguns casos és la mateixa policia qui porta els joves a l'associació perquè els han enxampat fent pintades on no toca. A Murs sense fronteres fan rehabilitació i després tenen l'oportunitat de quedar-s'hi el temps que vulguin.